Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Prenen el pols a l'actualitat informativa de la ciutat amb els protagonistes. Avui és dilluns 28 de setembre del 2020, encetem la setmana de canvi de mes, últims dies de setembre, obrirem el mes d'octubre el proper dijous i és temps segurament també per fer un balanç de la temporada turística, una temporada realment atípica, la més extraordinària de la història recent del nostre país a causa de la pandèmia. Avui ens volem fixar en el sector del càmping, molt important a la ciutat de Tarragona i en el conjunt de les comarques de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre. Per això hem convidat al Tarragona 100% el senyor Joan Anton, president de l'Associació de Càmpings Costa Daurada i Terres de l'Ebre. Senyor Anton, molt bon dia. Molt bon dia. Últim dilluns de setembre, com dèiem, segurament temps ja de fer balanç. És una temporada realment extraordinària, atípica. Però a aquestes alçades de l'any, quina primera valoració en fan? La primera valoració és que estem exhausts. Ha sigut molt, molt difícil, una temporada difícil per tota la societat en general, a nivell mundial i nosaltres també, però la valoració des del món del càmping una vegada més és que ens en podem sortir d'una forma millor que altres sectors turístics. Per la fórmula que té de modalitat flexible, on el pressupost el pots modular a la teva manera i on pots gastar doncs, el que vulguis perquè hi ha una oferta molt variada. Això no vol dir que no hi hagi hagut una caiguda estrepitosa, la més important de tota la història del sector del càmping a la província de Tarragona i amb molta expectativa per què passarà en el futur. Quines dades tenen aquestes alçades d'això de l'ocupació dels càmpings aquest estiu? Doncs aproximadament unes caigudes entre el 40 i el 60% de facturació, d'ocupacions entre el 20 i el 40 i una baixada de contractació de personal entre un 20 i un 30%. Mm-hmm. Són dades que s'esperaven al juny o al juliol, quan va començar la fase de desconfinament? Doncs al juny ens esperàvem una situació pitjor, perquè pensàvem que no hi hauria una resposta positiva. Van començar juliol amb una bona expectativa de contractació, van començar les reserves, sobretot les internacionals, que són les que al final ens han faltat, però hem de dir, perquè les coses són així, que després d'algunes declaracions alarmistes, en aquest cas per part de la presidència del govern, les cancel·lacions van ser immediates i radicals i per tant van perdre el turisme internacional que necessitàvem. N'hi ha hagut algun, no ho negarem, perquè així ho expliquen les estadístiques, però hem perdut una gran quantitat de persones que ens visitaven de països internacionals, que són els nostres països emissors, França, Holanda i Alemanya, principalment. Mm-hmm. Arran d'això que està comentant, doncs, senyor Anton, quin ha estat el perfil majoritari dels campistes que han vingut aquests darrers mesos als càmpings de les comarques de Tarragona? Doncs principalment català, evidentment. Sempre, tradicionalment, és un mercat molt important. Vull dir, estem parlant que el 35-40% del client del càmping a la província de Tarragona és català i aquesta vegada doncs, hi ha hagut una major presència de català. Un català doncs, que acostumava a fer un viatge fora i en canvi ha decidit mirar per opcions que fossin més properes al seu lloc de residència, principalment àrea metropolitana de Barcelona, que sabeu que és on viu la gran majoria, els grans milions de persones que habiten Catalunya. Han buscat una oferta molt vinculada amb el medi ambient, amb espais oberts, on la distància amb els altres possibles allotjats doncs, no fos excessiva, i aquesta oferta doncs, la respon bastant al càmping, i també amb una visió molt atenta amb qui es podien gastar i no, perquè la tensió econòmica és latent i tothom tenim aquesta preocupació, no? Uh-huh. Tot això, el càmping, una vegada més, crec que respon positivament i això ha sigut molt, molt benvingut. He de dir que abans que la costa s'ha ocupat tota la zona interior de muntanyes, les zones de Montsant, la zona de l'interior de l'Ebre i la zona de l'Ebre. I posteriorment s'ha emplenat la costa, a l'inrevés del que acostuma a passar. El mercat català ha estat el principal. El comportament del mercat espanyol? I el mercat espanyol, per nosaltres, el mercat espanyol principalment és Eix de l'Ebre. Hi ha una presència també de Madrid, també per el volum de persones que hi viuen en aquella àrea metropolitana, i una presència també habitual de València. Però ha sigut principalment
Eix de l'Ebre, on els aragonesos han tingut una situació molt delicada, com tots sabem, i principalment ha sigut Navarra i País Basc, que és un client molt agraït, amb una capacitat econòmica superior a la resta d'Espanya i que nosaltres sempre l'estem desitjant que arribi. El mercat internacional, per tant, que vostè ja deia que ha estat molt, molt i molt afectat, quin tant percent doncs, ha ocupat, a grosso modo, durant aquest estiu, els campings tarragonins? A grosso modo no haurà passat del 15%, quan habitualment estem parlant d'un 45%. I bàsicament ha estat, per exemple, el mercat francès, que per una proximitat potser doncs, es pot desplaçar més fàcilment a Catalunya? Així és. Vull dir, el poc mercat que han tingut ha sigut mercat francès i no et diré que no han vingut holandesos i alemanys, però ha sigut realment testimonial. Vull dir, els càmpings quasi se n'en recorden de les famílies comptades perquè ha sigut molt, molt testimonial. Uh-huh. Abans citava persones geogràfiques, el comportament del client. Primer s'han omplert les places de l'interior, que també hem de dir que, clar, són escasses, no? I, per tant, sí, de seguida s'omplen aquests càmpings. I després les Terres de l'Ebre, que ha estat un fenomen que fins i tot alguns han criticat per una certa massificació en alguns moments de l'estiu. Molt millor doncs les Terres de l'Ebre que la Costa Daurada en aquest sentit, aquest estiu? Proporcionalment han tingut més ocupació, tot i que, com bé comentava, hi ha establiments amb places més reduïdes i, per tant, és més fàcil que s'omplenen. Però sí que han tingut una major presència. Tothom buscava aquells llocs que a l'ideari mental de que tothom tenim unes idees preconcebudes dels llocs, buscàvem llocs que entenem que estan menys saturats, menys habitats, no? I, per tant, s'han ocupat abans aquests llocs. Posteriorment, també la Costa Daurada, però abans s'han ocupat aquests. I en aquest context, la ciutat de Tarragona, el terme municipal de Tarragona, que hi ha instal·lacions de càmping també molt, molt destacades, més o menys les dades que citava a nivell general de Costa Daurada són les mateixes o hi ha hagut algun comportament una mica diferent? No, s'ha complert quelcom similar. Vull dir, hi ha hagut una presència, una ocupació, però amb aquestes caigudes que us comento, del voltant del 40% en aquest cas. Vull dir, hi ha altres llocs, com per exemple Salou, Cambrils, allà la caiguda ha sigut molt més forta per aquest ideari i perquè també està molt més exposat al públic internacional. Aquest públic internacional no ha vingut, llavors no han pogut reemplaçar-lo amb el nacional. Però aquí a Tarragona doncs, estem al voltant d'unes caigudes d'un 40%. Mm-hmm. També segurament perquè els càmpings de Tarragona també estan associats en bona part amb una imatge de natura i de zones de patrimoni natural i marítim? Estaria d'acord que els càmpings estan ubicats en una zona que respiren molt d'espai i que respiren molt de contacte amb el medi ambient, estic d'acord. Fidelitat de clients. Fins a quin punt han pogut, en aquest any tan atípic i tan excepcional, l'any de la pandèmia, fins a quin punt vostès han pogut aconseguir un client fidel i fins a quin punt s'han trobat, en general, amb una nova onada de clients que, com deia fa uns instants, doncs han descobert arran de la pandèmia i arran de la Covid, doncs, en fi, els encants de la natura i el desig d'estar en llibertat, amb una sensació de més llibertat. Doncs sí que és cert que hem tingut clients nous. És veritat que hem tingut... Això, amb aquesta dada en concreta, no us puc dir. Suposo que hauran de passar unes setmanes perquè us ho puguem dir, perquè hem de parlar encara amb tots els associats. Però sí que és veritat que hem tingut nous arribats al món del càmping. S'ha de dir també, per matisar, que hem tingut més presència de bungalows que no pas de parcel·les, no? Vull dir, on també el públic internacional, una vegada més, hi té una major presència. Per tant, això ha fet que moltes parcel·les de càmping hagin quedat buides. En canvi, els bungalows, que és una forma molt fàcil d'arribar al món del càmping, perquè és la més similar a l'hotel, doncs s'hagin ocupat, no? Doncs això, estem molt contents. De fet, en totes les crisis ens ha passat que hem tingut noves persones que abans anaven d'hotel o anaven de part d'hotel o anaven... Doncs amb altres destinacions, caribenyes fins i tot, i veuen que els càmpings doncs, acaben sent doncs, una oferta molt complementària, molt similar en totes les distàncies amb un resort. No? I per tant, aquesta oferta de qualitat amb una oferta de restauració molt complementària que et permet doncs, diverses opcions, satisfà i fa que el client doncs, els hagi agradat venir al món del càmping. Mm-hmm. Aquestes alçades de l'any, última setmana de setembre, ja podem donar la temporada per tancada i de fet alguns establiments ja han tancat. Alguns establiments van tancar ahir, últim cap de setmana de setembre, alguns i més dels habituals, perquè l'habitual era el pont del Pilar i hi ha càmpings que han anticipat, hi ha càmpings que queden oberts tot l'any i enguany continuaran quedant oberts tot l'any. Principalment són aquests càmpings que, com comentàvem abans, doncs s'han omplert més i abans, no? Que són aquests càmpings de l'interior que tenen una presència més cap a l'hivern.
aquests quedaran oberts i després tots els càmpings han anticipat, podríem dir, en termes generals, uns 15 dies la seva tancada. Malgrat les dades i malgrat les valoracions que evidentment han de ser negatives, tot i així el sector del càmping dins del món del turisme és el que millor pot o ha pogut resistir l'impacte de la pandèmia? Doncs sí, pel que veiem i pel que parlem amb els companys, el sector del càmping dins del sector turístic ha resistit millor que cap altre sector de l'allotjament. Després venen els apartaments i, per últim, pel que sembla i pel que diuen els companys, han sigut els hotels. Hem de dir que possiblement el que hagi resistit millor hagi sigut la restauració dins del món turístic, no? Bé sigui perquè els locals han volgut sortir, perquè és veritat que viatges se n'han fet menys de l'habitual, per tant, la restauració ha pogut seguir donant el servei, bé sigui perquè hi ha hagut molta residència també, molta segona residència més ocupada, i per tant la restauració ha prestat aquest servei als clients, que han dit, no gasto fent un viatge, però quan estic al meu apartament o xalet, segona residència, també una altra vegada àrea metropolitana, de la nostra Costa Daurada i Terres de l'Ebre, doncs surto fora, no? S'acaba la temporada pràcticament, cal pensar en el futur, això és una roda que no para. Sí, senyor. Es tracta ja de planificar el 2021, fins a cert punt planificar, perquè ara sí que estem en un món plens d'incerteses, i no sé fins a quin punt el sector del càmping i l'associació que vostè representa, els càmpings de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre, tenen un full de ruta de cara a l'any que ve. Doncs estem amb aquestes, vull dir, no ens hem vist amb la major part de companys i precisament aquestes setmanes que venen, aquests dies que venen, ens estem reunint per veure quina és la visió que tenim per tirar endavant. És cert que estem a l'expectativa. Habitualment fem fires internacionals, no sabem si les farem. Se'ns va acabar l'època de promoció amb algunes fires que teníem planificades i que finalment no es van fer, i no sabem si aquesta conversió cap a l'online serà la tònica de l'any vinent o, tal com desitgem, podrem tornar a anar als mercats emissor a vendre'ns. Veiem que s'haurà de fer un esforç important, vull dir, tot això ha fet que hi hagi canvis d'hàbits clarament, vull dir, ja se n'estaven produint pel fet del canvi climàtic, estàvem veient que algunes destinacions estaven deixant de venir, parlo per exemple d'Holanda, molt vinculada i molt sensible amb el medi ambient i que estaven fent viatges més reduïts i no desplaçaments més llargs, i aquesta qüestió farà que haguem de lluitar per aquests clients que necessitem per l'any vinent. Però, per exemple, això vol dir que hauran de potenciar més la difusió i la promoció en el mercat català i espanyol? Jo, si hagués d'apostar per alguna cosa, i pendent del que puguem parlar amb tots els companys, apostaria més pel mercat francès, per exemple, per descomptat, sense oblidar-nos del mercat espanyol i català. Cal tendir a un nou model pel que fa als equipaments, o pel que fa a la manera de practicar el càmping. Estan pensant que la pandèmia, segurament farà que els clients canvien hàbits i que, per tant, també els promotors dels mateixos establiments hagin de canviar la seva manera de fer? Et podria donar la raó en aquest sentit, que cal fer aquesta reflexió, i l'imaginari i les preocupacions de tots des de fa uns mesos han canviat i segurament no tiraran cap endarrere en gran mesura. Jo diria que s'ha d'aprofundir en quelcom que ja s'estava treballant per part del sector turístic i també el càmping des de fa temps, tota la qüestió de la vida sana, tot el tema de preocupar-se per la salut personal i la integritat, tot el tema del medi ambient, és qüestió que ha de passar d'una forma definitiva, en alguns casos ja hi era, al davant, i s'ha de potenciar pel que fa a una oferta d'una experiència turística a la nostra zona. Això vol dir, en poques paraules, més qualitat en el nivell dels càmpings? Encara augmentar la qualitat que tenen actualment? Sí, sí, augmentar la qualitat i demostrar que ens preocupa, com sempre ha sigut, però que ens preocupa totes les qüestions mediambientals i que ens preocupa d'una forma clara i demostrar el que ja és, que ens preocupa que la gent tingui una experiència sana, ecològica i saludable a casa nostra. El sector necessita ajuts de l'administració? Evidentment. De quin tipus? Necessitem ajuts als ERTOs, que realment s'ha de felicitar aquest gest que ha tingut l'administració, no ens l'esperàvem, i tant de bo aquests ERTOs ara s'està negociant que es puguin continuar, perquè hi ha treballadors que no han treballat des de fa un any i, per desgràcia, segurament passaran 18 mesos sense treballar. Aquestes persones dels nostres equips, que desgraciadament no han pogut contractar, necessiten ajudes per aquesta qüestió. I després tots ens hem hagut de fer un esforç, i entenem que les administracions públiques també, en impostos municipals que haurien de ser sensiblement
menors, donat que l'activitat econòmica ha sigut també menor i no podem estar pagant els mateixos impostos que vam pagar fa un any, perquè senzillament no podem fer-ho. Uh-huh. En números rodons, quantes persones treballen al sector del càmping? Doncs a la província de Tarragona estem parlant directament unes 600 persones uh-huh. i indirectament unes 1.500. I deia fa uns instants, a l'inici de l'entrevista, que un 40% dels treballadors segurament sí. no han pogut, sí, no han sí, pogut sí, treballar. Sí, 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 hi ha unes 200 i escaig persones que no han pogut treballar, 200 i escaig famílies que s'han quedat sense treballar per aquestes circumstàncies que estem vivint. Sí, veu sí. la sortida del túnel 2021 o, com diuen alguns experts a nivell internacional, el moviment turístic no tornarà a una certa normalitat fins al 2022 o més enllà? Segur, segur. L'any vinent no serà el mateix que l'any 2019. És clar, és clar. Això té una inèrcia que farà que es hagin de passar diversos anys per poder recuperar els milions de turistes que va rebre Espanya i els que va rebre Catalunya com a líder de destinació, líder dins d'Espanya. No? Ens haurem d'esforçar i estar molt atents per recuperar clients que hem deixat de tenir. Possiblement, com vostè deia, és el moment de repensar quin client volem pel futur i reorientar els nostres negocis. Però és veritat que l'esforç serà continuat durant diversos anys. Mm-hmm. De moment, però, no temen que algun establiment pugui tancar definitivament les portes? Per sort, els càmpings de la província de Tarragona no n'en tancarà cap. Vull dir, altra cosa és que canviïn de mans, que és una qüestió que pot acabar passant com passarà amb altres negocis. Però tancar no n'ha tancat cap, a diferència d'altres establiments, i confiem que l'any 2021 tots segueixin igualment oberts. Uh-huh. I entre d'altres coses, això de la reinvenció de la que parla, o de la que parlem tots en tots els àmbits de la societat, quan parlem de càmpings, la reinvenció passa en bona part per potenciar, entre d'altres coses, entre d'altres factors, per potenciar el sector del bungalow? Doncs el sector del bungalow és una de les opcions, el sector d'autocaravanes també és un altre dels temes, no? És una qüestió que també s'ha de parlar molt profundament. Ens agradaria que es veiés el món del càmping com un lloc amable per les autocaravanes. Entenem que aquí hi ha un risc també per la societat, que les autocaravanes surtin del càmping i no entrin dins dels càmpings. És veritat que hi ha persones que fan un turisme amb autocaravana que busquen coses diferents a les persones que van en una estada d'un temps més llarg en un càmping, i per tant aquí haurà d'haver un diàleg perquè aquestes autocaravanes romanguin les nits a dins dels càmpings i després doncs, adaptar-se als nous temps amb readaptacions de les persones que treballen al món del càmping i també repensant el nostre producte. Evidentment. Mm-hmm. De manera paral·lela, aquesta temporada tan excepcional i tan inèdita, el sector del càmping és un dels que està més preocupat per una infraestructura ferroviària, la construcció del tercer fil en tot aquest tram de la costa entre Tarragona i el Baix Penedès. Joan Anton, com a president de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, i en fi, el sector que representa està al costat de la plataforma mercaderies per l'interior i està treballant en la línia d'aconseguir que el tercer fil sigui realment una obra provisional, una obra que encara s'està fent. La infraestructura en aquest tram entre Vilaseca i Castellbisbal encara s'està realitzant. Hi ha hagut algun avenç els darrers mesos en les negociacions, en les converses amb l'administració central, que recordem és la que té la competència en aquest tema? Doncs avenços, cap ni un. De fet, vaig haver una reunió amb una persona clau en tot aquest tema, que és el director general dins el Ministeri d'Infraestructures Ferroviàries, la persona que realment planifica cap a on han d'anar les línies d'inversió d'Adif, i ens va sorprendre per el seu poc interès o la poca consciència de que era important estudiar, ja no parlem executar, estudiar vies alternatives al pas a través de la ciutat de Tarragona de les mercaderies. Ens va dir literalment, i per això es pot explicar, que hi ha altres corredors, no només el corredor del Mediterrani és un lloc per invertir-hi, i va dir que les mercaderies doncs, encara no havien pujat
el seu nombre per la província de Tarragona, el que ens va sorprendre una persona que ha de veure les coses a futur, no pas el que estigui passant ara mateix. El que conclou que haurien de fer lobby, pressió entre tots, ara que hi ha un consens general de que s'hauria d'estudiar una alternativa pel futur, no per ara, que aquestes obres estem d'acord que no pararan, però pel futur s'hauria de fer una pressió, especialment, i faig una crida al Port de Tarragona, que és ministeri també, perquè puguem explicar i insistir molt perquè hi hagin recursos suficients perquè s'estudiï una via alternativa per l'interior, que crec que és el millor per a les properes generacions de la província. A principis d'estiu, vostès i la plataforma Mercaderies per l'Interior van expressar que l'objectiu primer i més immediat era aconseguir que hi hagués una partida en els pressupostos generals de l'Estat del 2021 perquè s'estudiï la via interior pel tràfic de mercaderies. Aquest continua sent, m'imagino, l'objectiu principal, tenint en compte que a més hi ha un consens polític i social molt important o, en fi, un ànim a Tarragona? Així és, com qualsevol projecte. De fet, una de les coses que ens va dir aquest senyor, precisament, el director de Planificació Ferroviària, és com no està estudiat el projecte alternatiu, no podem dedicar fons que vinguin d'Europa. Tots aquests fons que ara venen no són per projectes, sinó per execucions immediates. Per tant, és una prova clara que per quan tornin a haver fons, aquest estudi hauria d'estar clar. Però això passa a totes les cases. Qualsevol projecte gran necessita estudiar-se. Per tant, tot i que ens faci ràbia que anem una mica tard, és que sempre serà tard si no ho estudiem mai. Per tant, s'ha de dedicar a fons per poder estudiar i després, quan sigui el moment, tant de bo sigui molt aviat, poder executar aquesta línia alternativa. Aquesta qüestió d'estudi també l'hem demanat a altres administracions, s'ha de dir, altres, a diferents administracions. No és el cas del Port, però sí que és el cas de, per exemple, de la Diputació, que té un gran gabinet tècnic per dir-li, escolta, podeu també vosaltres, i també li he demanat a la Generalitat de Catalunya estudiar quina és la via alternativa, ho pot fer Madrid, ho ha de fer Madrid, però mentrestant nosaltres, a les administracions catalanes, diguéssim, també podríem aportar intel·ligència a enginyers de camins que també treballen per vosaltres per començar a pensar aquest tema. I aquest emplaçament que feia el Port de Tarragona expressament, amb quin objectiu? Què pot fer el Port per continuar ajudant en aquesta plataforma de mercaderies per l'interior? Tots volem, com sempre s'ha dit des del sector turístic, que el sector industrial es desenvolupi de la millor manera possible, tenint en compte sempre la resta de sectors, entesa també la ciutadania com un sector i també altres econòmics. Per tant, el Port, sent ministeri i amb la vinculació que té, doncs, pensem que té una posició privilegiada per poder parlar amb l'administració central i explicar la necessitat de que, tant de bo, a 5 anys vista, aquesta situació doncs, sigui necessària i urgent de poder buscar una alternativa. Que pensem, per tots els estudis, que així serà, saturarà la costa amb les mercaderies, no hi podran passar tots els trens de passatgers que requereixen i, per tant, caldrà tenir una alternativa. Doncs abans que aquesta situació sigui estressant, angoixant, pensem des de ja quina és l'alternativa. Doncs parlant del tema de les mercaderies que actualment passen per la costa i que afecten, doncs, per tant, directament el sector del càmping, acabem aquesta conversa avui al Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, amb el senyor Joan Anton, el president de l'Associació de Càmpings Costa Daurada i Terres de l'Ebre. És evident que la temporada no ha anat com voldrien, però en fi, hem de començar ja a pensar en el futur. Senyor Anton, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies a Joan Anton. Aquí seguim. Això és el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.